Una tarda assolellada, el senyor Cargol va sortir a passejar. Amb ell anava el seu fill petit, al qui li agradava molt sortir al camp. De cop i volta van sentir un soroll molt estrany. Semblava d'un altre planeta i, efectivament, allà davant d'ells hi havia un extraterrestre. Primer van tenir por, però de seguida van veure que era un pare amb la seva filla, que havien vingut de vacances a buscar bolets. Els van explicar que els havien agradat molt els bolets d'aquest planeta, que eren uns bolets especials que canviaven de colors. No els havien vist mai i els havien agradat molt. També els hi van explicar que havien vist unes flors que eren molt simpàtiques i rialleres. També les havien vist canviar de color. Primer roses i després a poc van anar canviant i es van tornar grogues. La família Cargol els hi va dir que si es fixaven podrien veure també unes papallones molt especials que canviaven de colors. La família extraterrestre va parar molta atenció i no va trigar gaire en veure-les. Primer una, de color lila, i tot seguit en va aparèixer una altra. I finalment una altra més. Ja eren 3. Després, ràpidament, van començar a canviar. Del lila al vermell. Es van quedar meravellats. Va aparèixer una gateta que deia que la seva filla i ella havien preparat molt berenar i que ja es feia hora d'anar a menjar, que els convidaven a casa a tots a menjar galetes de xocolata, uns gelats de molts colors, un pastís i un bon refresc per acabar ben contents de passar la tarda.